Hola, súpers! Soc la Nico Robin, l'arqueòloga de la tripulació del Barret de Palla. I jo, pels meus amics, faig el que calgui. La Nico Robin penso que és intel·ligent, valenta i reflexiva. Aquests trets fa que se la vegi a vegades molt sèria, com que els de la tripulació ja se la coneixen, saben que és una persona que els cuida molt i que els estima molt. Sí, vull viure i navegar amb vosaltres! Ella, quan va començar, sobretot, tenia la veu molt greu. Ara ja la té més normalitzada. Normalment, i sobretot aquests capítols que ara estem gravant, no faré spoiler, hi ha molts moments que els personatges criden molt. I ella, en canvi, s'agafa les coses amb molta més calma. Encara no sabem què pot fer la fruita gaso. Això tot just ha començat. Sí que és veritat que quan ella utilitza els atacs de les flors, es necessita energia. No és que cridi, sinó que hi posa més energia del normal. 1000 flors! Mans gegantines! Quan la vaig veure, vaig pensar, uau, aquest tempo que té ella, aquesta manera de fer, filosofant bastantes vegades. Hi havia capítols que parlava realment poc, però quan obria la boca com que deia coses molt reflexives. Jo vaig connectar de seguida, i la veritat és que m'ho passo molt bé. Amb el haki, en Ruffy pot tocar enemics amb els poders Logia sense problema. Però el haki no és com el Kairoseki. O sigui que no debilita els rivals. Jo vaig ser la Naughty Press del Club Super 3, és a dir, als inicis del Club Super 3, jo hi vaig estar. Molta gent em va dir que gràcies al Super 3 i a les sèries que es feien en català van aprendre la llengua. I això és molt maco, això és molt xulo. També tinc la immensa sort de poder doblar a la Jodie Starling, que és de l'FBI, que forma part del Conan el detectiu. Aquesta gent que s'està revelant amb totes les coses que estan passant, s'han agafat o apoderat de la bandera dels pirates del One Piece com a símbol de la revolució. Vull dir que sí, el One Piece deixa empremta. Acompanyeu-nos, els meus amics i a mi, a resoldre misteris del món al Super 3.